El producte i la forma com es cuina són les característiques més essencials per aconseguir que un menjar es converteixi en tot un plaer pel paladar. I en aquest sentit, fa temps que el restaurant Ca l'Enric destaca en el món culinari pel seu treball. L'establiment de la Vall de Bianya, comandat per Jordi Juncà, ha afegit un nou reconeixement a la seva llarga llista de distincions. És un dels restaurants seleccionats pel llibre 14 Templos del Producto, dels gastrònoms Borja Benito i Carlos Mateos, que han escollit 14 indrets únics a Espanya per la seva forma de tractar els ingredients de la seva cuina. Viatgen buscant el producte extrem, és a dir, el producte no comercial, és a dir, que hi hagi la mà del cuiner, la mà del restaurant, mimant, anant a buscar el producte i després la saviesa de saber-lo fer. En concret, Ca l'Enric ha estat seleccionat per les seves dues joies de l'hivern. Per una banda hi ha el menú de la becada. Mai se sap quan arriba aquesta au migratòria als nostres boscos, escapant-se del fred dels Urals russos, i és considerada una rara avis en el món de la cuina. El restaurant sempre treballa amb becades fresques i forma part de la seva carta des de l'octubre fins al febrer. Li diuen la reina del bosc, la dama. És una au que costa molt de caçar, a més, el treball amb el gos és molt important, es mimetitza molt amb l'entorn i, a més, el gust i el sabor que té és molt profund. Es poden fer moltes elaboracions i aquest és l'èxit del menú de becada. Són quatre serveis a partir d'un sol ocell. L'altre producte estrella de Ca l'Enric és la tòfona. En una situació normal, ara acabaria la seva temporada, però a causa de la climatologia de les darreres setmanes encara es pot degustar aquest fong fins a finals de mes. El més important de tot és la peça i el treball amb el gos. És a dir, el més important és la frescor. Cada matí anem a buscar la tòfona. És a dir, són tòfones que han estat recollides a les 7, 8, 9 del matí i te les estàs menjant a les 2 de la tarda. Per tant, no ha perdut humitat i és molt i molt important que la tòfona no perdi humitat, perquè si perd humitat, perd aroma. Els dos gastrònoms de 14 Templos del Producto van entrar per primera vegada a Ca l'Enric buscant la documentació necessària per la seva obra, acompanyats d'un llibre del 2004, El capvespre de la becada, de Jaume Coll. Ara n'ha sortit una altra publicació, que només ens entra pels ulls, però que ens convida a gaudir de dues joies de la cuina de Ca l'Enric.